El grec Festival de Barcelona d'enguany arriba a la recta final amb unes xifres molt positives. Segons els organitzadors, 80.000 espectadors han gaudit de 79 espectacles entre teatre, música, dansa i circ, més de 12.000 que l'any passat. Tot i el compromís de la programació, la contemporaneïtat, les ganes d'arribar al públic, etcètera, tanquem amb amb unes certes bones xifres eh, i bàsicament els objectius que ens vam traçar el primer any es van acomplint a poc a poc. La programació internacional del Grec també ha rebut una forta empenta, tenint en compte que el 80% dels espectacles eren a més de nova creació, els han vist 2.000 persones més que en edicions anteriors. És un festival de creacions, això, és un festival de creacions, nosaltres descobrim, llancem, potenciem, donem suport a les noves creacions i a més a més, la nostra voluntat és ajudar-les a que després trobin un camí posterior i una explotació posterior. De fet, 27 de les obres que s'han pogut veure al grec continuaran de gira. S'ha configurat com el principal centre de creació i de producció al grec, no? I em sembla que ultra, diguem-ne, les les actuacions o els espectacles que es programen al festival són perfectament conscients que la inversió que es fa al mes de juliol alimenta o col·labora a alimentar l'activitat teatral de dansa de circ de la ciutat de Barcelona durant tot l'any. De cara a l'any que ve, la direcció del Grec aposta per afegir nous escenaris artístics, tal com s'ha fet aquest any al Castell de Montjuïc, amb l'espectacle Murs de la Fura dels Baus.